organitzat pel Servei Local de Català i l'Ajuntament d'Esparreguera, va tenir lloc a la sala d'actes de Can Pasqual aquest dimecres 13 de febrer del 2019 la presentació del Voluntariat per la Llengua amb la inauguració de la seva 16a edició. Un interessant acte que ha estat inclòs dins del programa d'actes de la Festa Major d'Hivern d'Esparreguera que celebrem del dia 8 al 17 de febrer del 2019. Hola, bona tarda. Comencem, que ja anem una mica endarrerits. Benvinguts a la 16a edició del Voluntariat per la Llengua Esparreguera. Abans que res, volia saludar a tots, a voluntaris i aprenents, a tots els alumnes del Bàsic 2, que sé que sou aquí perquè us coincideix amb quarta classe, i sobretot a la Lourdes Marín, la professora dels cursos. Abans que res, vull disculpar l'absència de la regidora de Política Lingüística, la Mariona Mas Ferrer, perquè ella havia de venir, però finalment no ha pogut per un compromís polític perquè hi ha ple municipal. Vull agrair a l'Ajuntament d'Esparreguera el suport incondicional que sempre ha donat aquest programa. Els companys que repetiu com a voluntaris, sabeu que la Mariona sempre ha sigut aquí a tots els actes de presentació. Per tant, li hem d'agrair. Presento també el nou director del CNL Can Ametller, acabat d'estrenar, com aquell qui diu, el senyor Marc Riera. I deixeu-me esmentar també les dues organitzadores del Voluntariat per la Llengua al Centre de Normalització de Can Ametller, la Mireia Dell i la Meritxell Castellmí, que estan al final de la sala. Bé, abans que res, vull esmentar la tasca que ha fet la Lourdes Marín, que tots coneixeu, la professora dels cursos de català, perquè és ella qui ha dinamitzat el voluntariat dins les aules i ho ha fet molt bé. La veritat és que hem tingut un gran èxit de participació. Ja veureu que hem arribat a 71 participants enguany, que l'any passat érem 50, per tant és un increment molt important. I en aquests 16 anys que portem de voluntariat, hem arribat ja als 1.247 participants a Esparreguera. Per tant, és un programa que té molt d'èxit a la nostra localitat. Per tota la seva feina feta, us demanaré que aplaudiu la Lourdes, sisplau. Que s'ho mereix. Llavors, també us volia esmentar que aquest any repetirem el voluntariat de Can Comelles. De fet, aquí tenim gent que hi participa. I que serà en aquest cas la 6a edició. També, com sabeu, els que ja fa anys que feu voluntariat, tornarem a repetir el voluntariat al Centre Penitenciari Brians 1, és la 10a edició. Tant en un cas com l'altre, si us interessa de participar-hi, us adreceu al final a la Mireia o a la Meritxell, no cal que ara comencem a encetar aquest meló, ho feu al final i els ho comenteu directament. D'altra banda, voldria esmentar que a Esparreguera hi ha més de 170 establiments adherits al voluntariat. Com sabeu, són comerços que s'han compromès a atendre-us en català si vosaltres entreu en aquella botiga parlant en català, encara que sigui en dificultat. Sé que la Lourdes això us ha explicat molt dels cursos, però tots aquells que no sou aprenents, que veniu dels cursos, doncs heu de veure a la façana dels establiments algun d'aquests logos que ha anat canviant a mesura que el programa s'ha anat fent més gran, doncs el més recent és aquest. Però la veritat és que la majoria dels que estan posats a Esparreguera corresponen a un dels dos primers. En qualsevol d'aquests casos, si veieu a l'entrada de l'establiment algun d'aquests adhesius, doncs això vol dir que si vosaltres entreu parlant català, es comprometen a mantenir-vos aquesta llengua. És important perquè ens donen un espai perquè vosaltres us llanceu a parlar d'una vegada català fora de l'aula i sabeu que aquest és el pas imprescindible per fer que el català sigui també la vostra llengua. Doncs com us deia, a Esparreguera n'hi ha més de 170. Dins d'aquesta carpeta que us hem donat a cadascun veureu que hi ha un díptic que de fet és una mica antic, que l'hem de tornar a editar perquè ara hi ha comerços nous, amb la llista d'aquests comerços agrupats per sectors. Quan us trobeu amb la vostra parella, estaria molt bé que hi anéssiu, a uns quants,
i sobretot que us identifiqueu com a participants del voluntariat per la llengua. Perquè cada cop que anem a les botigues els diem: què, us han vingut gent del voluntariat? I clar, com que no us identifiqueu, ells no us poden detectar. I ells el que volen és saber si això té repercussió, si això us ajuda realment. Per tant, us demanem que us identifiqueu, de manera que ells podran veure que hi ha un retorn en aquest compromís que ells han adquirit. Per últim, també voldria esmentar que estem a punt de signar un conveni amb la Passió, i que a tots els que sou participants del voluntariat i també els que sou alumnes, això us garanteix un 50% de descompte en totes les obres que organitza directament la Passió. No només la Passió, sinó tots els espectacles que ells directament organitzin. I d'altra banda, el dia 10 de març estem preparant una sortida de grup per anar a visitar la Passió. Tots aquells que us vingui de gust de participar-hi, doncs ho dieu al final, o tots els que sou alumnes, ho dieu directament a la Lourdes. Com a qüestions ja més organitzatives, però que també són molt importants, tots aquells que avui no heu pogut conèixer la vostra parella perquè no ha pogut venir, al final de tot us adreceu o a la Meritxell o a la Mireia i elles us donaran el telèfon i el nom de la vostra parella, perquè ja de seguida, la setmana que ve, ja pugueu fer la primera trobada. Avui, els que sí que heu conegut la vostra parella, ja hauríeu de quedar amb una hora i un dia de cara a la setmana que ve. Això no es pot deixar de quedar de cap manera. També veureu que aquí hi teniu altre material, com per exemple informació de la Passió, temes de què parlar, perquè a vegades costa, i unes orientacions específiques. També us han donat el carnet. Amb aquest carnet podeu entrar a una pàgina web, que és la del voluntariat, que és pxl.cat, i veureu que allà hi teniu tot d'avantatges en museus, en espectacles, que us ofereixen descomptes. Per tant, hi ha un rendiment que val la pena. Aquest any, com a novetat, podeu tenir també aquest carnet que us hem donat en paper, el podeu tenir de manera digital en el mòbil. Però, esclar, necessiteu tenir el correu sincronitzat, i aquest cop ho hem fet finalment en paper. Si algú de vosaltres volgués tenir aquest carnet virtual, ho dieu al final i us el tramitarem sense cap problema. D'acord? Per últim, us volem dir que el dia 6 de juny, a les 7 de la tarda, aquí mateix a Can Pasqual, farem la cloenda d'aquest voluntariat, que coincidirà amb la 13a edició de la trobada internacional, la trobada gastronòmica internacional que ha fet. Intercultural internacional. Que fem. I com sabeu alguns, que ja heu participat altres vegades, hauríeu de preparar una recepta escrita, si pot ser del vostre lloc d'origen, per poder-ho compartir amb els companys. Tothom porta una recepta cuinada, però també és important que porteu la recepta escrita, perquè nosaltres la incorporem a un blog que tenim, que es diu Receptaris, i que ja aplega moltíssimes, moltíssimes receptes. Aquí us hem donat un model de la recepta, ja ho veureu, com un exemple, i aquí al final teniu la informació de quin tipus de lletra hauríeu d'utilitzar i a quina adreça electrònica ho heu d'enviar. Tots els que sou alumnes de la Lourdes li podeu donar directament a ella. Els que no ho sigueu, doncs ho feu a través del correu electrònic. Al final d'aquest acte us demanarem que tots vingueu cap aquí perquè ens farem una foto de grup. Per tant, no marxeu de seguida, no marxeu sense fer-nos la foto. D'acord? Aneu-vos preparant pel moment, D'acord? Bé, ara passaré la paraula al director del Centre de Normalització Lingüística Can Ametller, el senyor Marc Piera, que ens adreçarà unes paraules i que també ens llegirà un text que ens ha fet arribar la Mariona Masferrer, perquè no ha pogut venir, però us volia adreçar ella també unes paraules. Encarem una mica el protocol i li preguntarem al Marc com li van aquests primers 6 mesos de direcció. Bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies, Maria, per convidar-me. Moltes gràcies a tots els que avui heu fet l'esforç de venir aquí per fer aquesta inauguració del voluntariat per la llengua. El fet de veure moltes cares conegudes en aquesta il·lusió
i sé que cada vegada tindré menys cares conegudes, no? Perquè hi haurà més renovació d'alumnes i per tant hi haurà gent que no em coneixerà de res. Per tant, avui, diguem, m'atreviré a dir algunes coses que d'aquí un parell d'anys ja no tindran sentit. Responent la teva pregunta, Maria, només amb els dies feiners, ara, a final de febrer, ja se compliran els 100 dies. Sabeu allò que es diu? Es dona a tothom que agafa un càrrec els seus 100 primers dies. Si comptem els caps de setmana, ja m'han passat els 100 primers dies. Si comptem els dies hàbils, feiners, doncs acabarà ara el febrer, els 100 primers dies. I la valoració que em faig és molt positiva. Estic molt content i jo, de fet, no hauria pogut accedir a la direcció del centre si no fos per totes les persones que esteu assegudes avui aquí. Perquè és justament en la feina que he anat fent al llarg de 24 anys aquí a Esparreguera, fent la feina que fa ara la Maria, doncs que he anat aprenent tot el que m'ha servit per després fer un projecte de direcció i atrevir-me a presentar-me a unes oposicions, a un procés de selecció de personal i quedar el primer de Catalunya. Per tant, us puc dir que he après de la feina que vosaltres m'heu fet fer. Sí? I us ho vull dir així de clar, perquè no, vull dir, això no t'ho treus a la màniga d'un dia per l'altre. No? Jo he parlat amb total rotunditat del Voluntariat per la Llengua perquè és un projecte, és un programa que sempre m'he cregut molt, que sempre m'he estimat molt i que aquí a Esparreguera l'hem cuidat molt. De fet, el fet de tenir 170 comerços doncs, ens demostra que a Esparreguera ens hi hem vinculat molt. No? Llavors, una de les primeres coses que he fet com a nou director és donar el valor del Voluntariat per la Llengua a tots els 13 pobles que jo dirigeixo. Sí? És per això doncs, que vull agrair la tasca, que no la veig, de la Mireia Adell. Ah, Mireia, que la tenim allà al darrere, els antics ja sabeu qui és la Mireia. I després de la Meritxell Castellví, que és filla d'Esparreguera. No sé, la gent antiga d'Esparreguera, el cognom Castellví no us passa per alt, que és una companya de feina que tenim a Molins de Rei, i fixeu-vos per tant que avui no he vingut sol, sinó que m'han acompanyat dues companyes que treballen també a Molins amb mi. És a dir, el Voluntariat per la Llengua li han donat valor, li han donat prestigi, i ara a totes les classes de català de Can Ametller, que són més de 50 cursos, doncs s'explicarà el Voluntariat per la Llengua com sempre s'ha fet aquí a Esparreguera. Per tant, us puc dir que el model d'Esparreguera ara s'ha exportat als 13, a la resta de pobles, als 12 altres pobles de Can Ametller. Per tant, us puc dir que Esparreguera sona moltes vegades i sona com a exemple. I no només ha sonat aquí, ha sonat a la comarca, sinó que sona també a la seu central, als serveis centrals de Barcelona. Per tant, us puc dir que encara que vosaltres us sembli que esteu duent a terme un programa a nivell local i que l'esteu duent a terme aquí, a la població esparreguera, és un programa que es fa a tot Catalunya, sí? Que ja hi ha més de 100.000 parelles, que ja fa molts anys que s'està duent a terme i que en alguns casos Esparreguera ha estat com a exemple davant d'altres municipis. Sí? Llavors, dita la prèvia, voldria adreçar d'una banda, com després llegiré per acabar, perquè toca per protocol llegir les paraules del Mariona en últim terme, em voldria adreçar primer d'una banda als que us heu apuntat d'aprenents, que segurament sou alumnes dels cursos de català, amb la Lourdes, oi que sí? I després de l'altra banda, als que us heu apuntat de voluntaris. Sí? Bé, per què fem el Voluntariat per la Llengua? En un primer moment semblaria que aquestes 10 hores de conversa són simplement per agafar una mica com d'embranzida, no? De seguretat i llançar-nos a parlar al carrer acompanyats, no? Del nostre voluntari. Sí? Hi ha qui aprèn català perquè el necessita per la feina, hi ha qui aprèn català per ajudar la família, els fills, hi ha qui aprèn català perquè es vol integrar socialment a Catalunya. És a dir, hi ha diverses tipologies de raons per les quals nosaltres aprenem català. Sí? Totes són vàlides i totes són bones. Sí? Però el Voluntariat per la Llengua no només són aquestes 10 hores. Sí? El Voluntariat per la Llengua us ha de servir també per assumir un compromís. Un compromís a dir, ara que tinc una persona que m'ajuda, ara que tinc un suport, no? Doncs ara
i que tinc una professora que fa les coses molt bé, que s'implica, que em faci mal la llengua, ara intentaré posar de la meva part perquè aquest sigui un procés que ja no s'aturi mai, que ja no acabi mai. Sí? És a dir, el voluntariat per la llengua ha de ser la vostra palanca per incorporar el català a la vostra vida. M'explico o no m'explico? Per tant, no hi ha... jo us demanaria que no hi hagués marxa enrere. Sí? Catalunya és un país que moltes vegades fa passos endavant i després torna a fer passos enrere, ens els fan fer. No? Nosaltres és un luxe que no ens podem permetre. Sí? Som un país molt porós, de poros, som un país que absorbeix molta gent. De fet, som l'única societat europea que té més gent nascuda fora que nascuda dins, percentualment. És a dir, no és només l'actual immigració, és les antigues immigracions. Sí, tota la gent que som aquí, que hem parlat català a casa, comencem a preguntar d'on eren els nostres pares, els nostres avis, els nostres besavis, és molt possible que no hi hagi ningú en aquesta sala que pugui dir que tots els seus besavis eren catalans, o tots els seus pares. El Jaume, amb aixecar la mà. Però fixeu-vos una persona, per Rosa Maria, però fixeu-vos dues, tres, quatre, cinc, molt bé. Fins allà on arriba la memòria. Sis dels que som aquí, jo no puc dir. No? Jo tinc, entre els meus avis hi havia gent nascuda a Guadalajara o fills d'aragonesos, per exemple. Llavors, la nostra és una societat que s'ha alimentat de la gent que ha vingut de fora. I que l'única manera que nosaltres hem trobat de sentir-nos d'aquí, o la manera més important, ha estat incorporar el català a les nostres vides. És a dir, ens hem sentit catalans a través de la nostra identitat. Fixeu-vos, què pone en tu DNI? En tu DNI no posa mai que som catalans. Som catalans perquè volem ser-ho, perquè volem ser-ne. Per tant, aquest seria un motiu molt important. Aprofitaré el voluntariat per la llengua per fer aquest esforç i per fer del català també la meva llengua. Sí? Per tant, aprofiteu l'oportunitat. Penseu que el voluntariat ha estat designada com una de les 50 maneres més positives que hi ha hagut a la Unió Europea per integrar persones i per ensenyar una llengua. És a dir, el voluntariat per la llengua s'ha mostrat com a bona pràctica a moltes altres comunitats lingüístiques que intenten sobreviure, des del nord d'Itàlia fins a altres indrets. I per tant, vosaltres esteu fent un programa que ja està validat per la Unió Europea. Llavors, ara deixeu-me adreçar als que sou voluntaris, és a dir, aquella gent que ja parleu català, que sou uns quants. Podeu aixecar la mà, per exemple? Quants sou els voluntaris? Molt bé. La resta els identifiqueu, no? Els que sou aprenents. Molt bé, ja podeu baixar ja. Doncs mireu, els voluntaris semblaria que no tenen res més a fer, no? S'han apuntat a donar hores de la seva vida privada per compartir la llengua. Imagineu, això en un altre país seria vist com surrealista, no? No tenen res més a fer aquesta gent que compartir el seu temps privat, particular, a compartir la llengua. Doncs això és importantíssim, perquè vol dir que hi ha gent en aquest país i que hi ha gent esparreguera que li dona tanta importància, s'estima tant el català i la cultura catalana, que quan nosaltres fem una crida pública, quan la Maria s'adreça a tota la població d'Esparreguera i demana col·laboradors, demana voluntaris, i això ho estem fent des d'una administració pública, hi ha gent que diu, jo vull donar part del meu temps, ni que sigui una hora a la setmana, a compartir el català amb algú que l'està aprenent. Sí? Si això ho fessin a Alemanya, creieu que hi hauria molta gent que diria, jo vull compartir una hora a la setmana d'Alemanya amb un estranger? No. Si això ho fessin a Anglaterra? Si ho fessin a Àustria? No. Aneu comparant, eh? Països on, quan hi ha hagut una arribada d'immigrants, el primer que han fet han estat posar-se a votar a l'extrema dreta. En canvi, en aquest país arriben 1,5 milió de persones fa ara uns 20 anys que va capgirar sociològicament el país
perquè érem 6 milions de persones i vam passar a ser 7 milions i mig. És a dir, vam tenir un 15% d'arribada. Aquesta arribada no ha existit mai a França, per exemple, així de cop. Doncs és un milió i mig de persones. I aquí ens posem i muntem projectes, programes, com el Voluntariat per la Llengua. És a dir, la nostra resposta de la societat és dir, jo vull col·laborar, jo vull ajudar aquesta gent que ve de fora. Sí? O aquesta gent que sense venir de fora han nascut o han viscut a Catalunya però que encara no parlen català. Per tant, el paper del voluntari en aquest programa és essencial. És una persona que destinarà el seu temps particular a vosaltres, els que sou els aprenents. Per tant, l'hem de valorar i hem d'agrair aquest compromís, però jo també li vull demanar una altra cosa a aquest voluntari per la llengua. Està estudiat que de cada cinc persones que parlen català normalment, només una manté el català quan veu que el seu interlocutor no és d'origen català. Sí? Quan veu, interpreta o s'inventa que el seu interlocutor no és d'origen català. I us posaré un exemple, us en puc posar molts. És a dir, recordeu que nosaltres havíem tingut una alcaldessa esparreguera que es diu Paca Fusalba? La Paca Fusalba aquí, asseguda, fent una inauguració, havia explicat, ella té una filla adoptada de la Xina, sí? I ella li ha parlat des del primer moment en català. Doncs molta gent, entre altres mares de l'escola que estaven jugant a qualsevol plaça d'Esparreguera, parlaven en català i quan se li adreçaven a la seva filla li parlaven en castellà. Pel sol fet que semblava físicament de fora. És que aquesta nena estava a dins d'una família catalana. Sí? I això només s'explica perquè els que som catalanoparlants, en temps de dictadura, se'ns va ensenyar i se'ns va castigar, si no ho fèiem, a canviar de llengua quan el nostre interlocutor era diferent. Sí? I això, després de 40 anys de democràcia, hem mantingut aquesta manera de fer. I només un de cada cinc catalanoparlants, el 19% exactament, manté el català. Els altres quatre canvien. Però clar, aquesta societat que té nens adoptats de fora, que té nens nascuts a Catalunya, que poden ser d'altres religions, d'altres orígens, però que ja han nascut aquí, que han passat per l'escola en català. Sí? Que tenim alumnes com vosaltres, que veniu de fora però que esteu aprenent català. Aquí ja és molt difícil decidir qui parla català i qui no, qui el sap i qui no, qui l'entén i qui no. De fet, d'entendre'l, l'entén més del 90% de la població. Sí? Per tant, aquella divisió de parla en castellà perquè és de fora, ara ja no té sentit, perquè ara ja és molt difícil de saber qui és de dins i qui és de fora. M'explico? És a dir, i nosaltres no som qui per anar decidint si el nostre interlocutor és aquí o no. Si no ens entén en català, ja ens ho dirà. Però tu, de cada 100 persones a qui t'adrecis a Esparreguera, menys de 10 et diran que no t'entenen. Més de 90 no et diran res, et seguiran la conversa en català o en castellà. Llavors jo m'adreço ara específicament a la gent catalanoparlant i us demano que no canvieu de llengua, que en lloc de ser aquest 20% passeu a ser un 100%, no? És a dir, que els voluntaris per la llengua no només dediqueu una hora al voluntariat a la setmana, també podeu dedicar com un tema de compromís personal a parlar en català sempre en la vostra vida quotidiana i no fer diferències, sí? Perquè si una senyora se m'adreça amb un mocador, qui sóc jo per decidir si sap català o no? Qui sóc jo per decidir si aquesta persona vol aprendre català o se sent catalana? Qui sóc jo? No? És a dir, nosaltres no podem anar amb aquestes actituds tan antiquades. Tan antiquades que, a més, ratllarien el racisme. Deixeu-m'ho dir així de clar. Per tant, aquest programa ens ha de ser útil per obrir els ulls i veure d'una banda, que tenim la possibilitat d'incorporar el català a les nostres vides i que, si volem, ens podem sentir catalans. I de l'altra, adonar-nos que la nostra societat és molt plural, és molt diferent i que nosaltres no tenim per què anar fent diferències, que no cal que canviem de llengua,
que podem compartir el català amb la nostra parella lingüística i també amb tothom que ens anem trobant per Esparreguera. Us sembla bé el repte que us plantejo? Molt, jo ja sé que alguns de vosaltres ho feu, eh? Però penso que val la pena explicar-ho des del Voluntariat per la Llengua, que això no són 10 hores de pràctica d'una llengua i ja està. Nosaltres no estem ensenyant llengua com una acadèmia. Estem ensenyant llengua perquè ens creiem que és la llengua que ens uneix com a societat. Sí? Per tant, el Voluntariat per la Llengua és la palanca, és el motor d'aquest canvi d'ampliar l'ús social del català. D'acord? Molt bé, doncs, moltes gràcies per la vostra atenció. I si us sembla bé, ara us llegiré les paraules que ens ha adreçat la senyora Mariona Masferrer, que és la regidora de Política Lingüística i, com bé us ha dit la Maria, avui no pot venir. Diu, els voluntaris per la llengua. Bona tarda i benvinguts a l'inici d'una nova edició del Voluntariat per la Llengua. Avui no puc ser entre vosaltres, com seria el meu desig, ja que hi ha ple municipal i he de ser-hi present. Però d'alguna manera us vull fer saber que agraeixo molt la voluntat que teniu, els uns per ensenyar la nostra llengua catalana i els altres per aquest desig d'aprendre-la. Coneixent la llengua es coneix millor la gent del país. Vull també agrair la tasca de la Maria Romero, digna successora del camí iniciat pel Marc Piera i de la Lourdes Marín. Us desitjo a tots i totes un bon inici de curs que us serveixi per aprendre la llengua i per fer noves amistats. Una abraçada, Mariona Masferrer, regidora de Política Lingüística.